Avui el primer equip de futbol de l'Igualada, aprofitant que és festa major, juga en un partit amistós i per tant avui és el dia indicat per anar a fer fotos, però aquesta vegada aniré a fer fotos amb 2 càmeres, que a finals d'estiu, quan ja havia acabat la temporada, em van deixar una segona càmera, però per les fotos que he estat fent aquests mesos no he necessitat cap dia anar amb 2 càmeres amb diferents objectius. Però pel futbol sí que m'interessa, ja que amb una càmera anirem al teleobjectiu i amb l'altra càmera anirem a l'objectiu que faig servir sempre, al todoterreno. L'únic que falta veure és lo ràpid que soc canviant de càmera mentre està passant l'acció. Però bueno, fins que no ho provem no ho podrem treure conclusions. La veritat que anar amb 2 càmeres està bastant millor que només anar amb el super teleobjectiu aquest. Dic super teleobjectiu perquè allarga massa. I sempre em passava que quan em venien per allà a prop no podia fer res, només podia saludar-los i deixar que passessin i s'allunyessin per seguir fent fotos. Llavors allà sentat amb una càmera damunt de la motxilla i fent fotos amb l'altra càmera, anar-les canviant és bastant ràpid, tot i que si estic prop d'una porteria mentre deixo el teleobjectiu i agafo l'altra càmera, ja vaig tard. Però bueno, em falta pràctica, em falta saber-me anticipar una mica més, però això amb el temps ja sortirà sol. I sí que m'he notat una mica desentrenat amb el teleobjectiu. Ara portava 2-3 mesos sense anar a cap partit de futbol a fer fotos i el teleobjectiu, com s'ha d'enfocar manualment, necessites la rapidesa per enfocar i l'he perdut una mica. Això soluciona anant a 2-3 partits més i ja torno a tenir el toque que tenia a finals de temporada passada.